dels editors del llibre que avui se presenta, era necessari publicar aquest llibre? Era necessari, a més, penso que és oportú el moment perquè estem a les portes d'un judici i cal recordar a la societat què ha passat durant molts anys a aquesta empresa, a Ràdio Televisió Valenciana. El lector que s'acosta al llibre de URTBB, què hi trobarà? Trobarà una varietat d'articles molt diversa, des d'articles en què apareixen dades que són escandaloses, noms que delaten un poc què ha sigut el procés, el que els lladeros diuen el procés. Trobarà articles sentimentals, trobarà articles reivindicatius, trobarà articles tendres. La veritat és que és un mosaic d'opinions al voltant del tema de l'Hero de Ràdio Televisió Valenciana. Qui no l'ha de llegir, aquest llibre? A qui no li el recomanes? No li recomano, jo crec que la societat valenciana ha de saber què està passant en el país, ha de saber-ho, és necessari. Tant de bo se farà un llibre com este de la sanitat, de l'ensenyament, del sistema bancari, de tantes i tantes coses que estan desfetes. Agustí Cerdà, per què penses que aquest llibre que es presenta avui així és interessant per als valencians? Jo crec que és pertinent reflexionar com ha fracassat un model de televisió que pretenia donar senzillament notícia i cohesionar d'alguna manera el conjunt dels valencians. Una televisió com la valenciana, que haver-la pogut posar en contacte i reunificar i posar en consonància totes les terres valencianes, ha fracassat. I això no ha fracassat perquè no ho pugui ser, sinó perquè ha hagut una mala gestió del que és un patrimoni de tots els valencians. És interessant sempre, davant de qualsevol cosa, reflexionar, veure per què ha passat i intentar que no torni a passar mai més. La nova direcció de la televisió valenciana està dient que ara ja s'ha encetat un nou camí, però se suposa que el nou camí no és el que estaven desitjant tots. Com ha de ser una radiotelevisió valenciana del futur? Quan se'n vagin estos dies? Sí, una televisió valenciana està al servei del poble que la paga. Som els valencians i, per tant, ha d'estar al servei de posar en contacte els valencians, de donar-se a conèixer els uns als altres, que els de Castelló sabien què estaven fent a Alacant i els d'Elxa Pilon què estaven fent de Mineros. A banda de saber què està passant en el món, però vull dir, relligar una comunitat, al final diuen que un país és una televisió, que es veuen mútuament i saben que són els mateixos i que tenen els mateixos interessos i que tenen segurament una història que els avala i que els projecta cap al futur. La televisió valenciana que somiem, que molta gent del país somiem, és una televisió al servei dels valencians per a informar els valencians, per a entretindre els valencians i per a fer-los tindre més consciència del que han estat i del que podem ser. I per tant, és un model radicalment diferent del que hem vist fins ara. Deguen haver-se fet coses diferents, devia haver-se apostat més per establir controls democràtics interns i externs, però l'experiència ens ha demostrat que això, el que la televisió espanyola s'ha fet i després hi ha hagut una reculada també. És a dir, que mai tampoc una perfectíssima actuació política mai te garantís que això s'eternitzarà perquè després poden venir nosaltres i canviar-te-ho. És de veres que en aquella època, vist en perspectiva, jo crec que tot el que s'ha fet després, de posar en marxa un comitè de redacció, posar en marxa un consell audiovisual que encara està pendent, devia haver-se començat ja en aquell moment, i almenys potser s'haurien consolidat algunes estructures i hauria sigut un pèl més difícil recular després. És possible una radiotelevisió valenciana pública en valencià i de qualitat d'ací a l'any 2050? Es pot fer una nova radiotelevisió valenciana o ja està tan trencat tot que és impossible? És que com més trencat estigui, més falta farà. Tu no pots anunciar un projecte de televisió en valencià pública o privada, però en valencià, perquè públic n'hi ha, demanda n'hi ha. Quan nosaltres posàvem en marxa el nostre projecte d'infotelevisió, demostràrem el que ja calculàvem, que hi havia una demanda per a tindre una televisió diferent en valencià, més seriosa. Si no es fa, és perquè ningú ha apostat per això. Ni el capital privat, que podia apostar i guanyar diners, estic convençut, ni el capital públic. El problema és que ara també estàs en una crisi econòmica que encara ho complica tot més. Però quan millora la situació econòmica i quan la situació política ho permeta, s'ha de posar en marxa una altra volta un altre projecte de televisió pública en valencià i de qualitat. Julià Álvaro, un dels coautors del llibre, estem dient-li adeu a la radiotelevisió valenciana que hem conegut?
Jo tinc la sensació que la que hem conegut fins ara sí, i no em pareix una mala notícia. Jo crec que si la radiotelevisió valenciana té futur, serà una altra radiotelevisió valenciana i crec que és en la que hem de treballar. Imaginar-nos recuperacions de l'antiga, jo crec que és un esforç inútil. Estem dient-li adeu a un projecte? A què estem dient-li adeu amb la publicació d'aquest llibre? Jo crec que la publicació d'aquest llibre el que està fent és recapitular, i ho ha fet molt bé, sobre totes les coses que han passat, contades per veus diferents i per, des de punts de vista diferents, que jo crec que el valor que té, a més, és així, no? Que no és només el missatge del comitè d'empresa o el missatge d'un treballador agraviat o el missatge d'un extern que està mirant la cosa, sinó que fa una compilació. El de adeu, jo confio que no estiguem diguent-li adeu, només que a les coses mal fetes. Hi ha una manera de gestionar la radiotelevisió que és absolutament impossible de mantindre. No? El futur quin és? Pues mira, quan has dit nova, entre cometes, jo te diria que de nova res. Vull dir, estem en un consell d'administració d'una empresa que hauria de ser nova, però que està supeditada a tota la herència rebuda, la famosa herència rebuda, que és molta i és massa. No? Ara, a l'espera del que diguen els tribunals, i a partir d'ahí això ho replantejarem. De totes les maneres, mentre la majoria parlamentària siga la que és, va ser molt difícil que ens facin cas. Aquests actes que organitzen els treballadors de la radiotelevisió pública valenciana sempre tenen una doble funció. La primera, denunciar la situació injusta, dramàtica i impresentable amb la que es troben. I la segona és una patada a la cara, i perdona l'expressió tan contundent, a tots aquells que han passat per davant la seva excepcional professionalitat i la seva excepcional vàlua, perquè són exercicis emocionants de periodisme, com és el llibre, de sensibilitat, com han estat totes les actuacions de gent que us ha donat suport en aquest acte avui, i com han estat totes i cadascuna de les intervencions de la gent que ha presentat aquest exercici de memòria, que en el fons és el que és el periodisme i el que és el llibre en si mateix, no? Una memòria que és fonamental per a entendre el que ens ha passat i per a què no ens torni a passar. Els treballadors, els membres de 1009, estem molt pendents sempre del que dieu i del que dius. Vull dir, sabent, jo crec que els deixen grans cada volta que obris la boca. Se n'ha parlat del que hauria de ser eixa nova RTVB. La possibilitat d'una nul·litat existeix, està ahí, entre altres possibilitats. Tu t'has parat a pensar, o és pront encara, com hauria de ser eixa nova RTVB? Jo crec que el detall de com hauria de ser la nova radiotelevisió pública valenciana és un detall que haurà de concretar-se de manera col·lectiva. No és només una funció dels polítics, ells s'han assegut en les errades del passat. No és la funció dels polítics arribar a concretar alguna cosa que en el fons, perquè funcionés, hauria de ser un projecte col·lectiu de molta més gent, de gent dels propis treballadors i dels propis professionals, de la pròpia indústria audiovisual valenciana, de la pròpia societat civil i de la pròpia universitat, per exemple, en la que estem. Vull dir, aquesta tasca de concreció hauria de fer-se, però ja va hi haure una tasca prèvia. Tots els partits de l'oposició, tots, absolutament tots, exceptuant el Partit Popular, amb un consens del món acadèmic importantíssim, amb un gran consens del món dels professionals, del doblatge, dels actors important, varen presentar un projecte de llei, una nova llei per a una nova televisió, en la que es contenien els principis fonamentals d'aquest nou projecte. Ja existia un primer esforç que pot millorar-se, segur, pot concretar-se i pot tindre una segona visió. El gran problema és el menyspreu tan absolut que el Partit Popular sent per la democràcia i sent per el projecte d'una televisió pública. Jo només vull donar-vos una dada. Avui mateix he tingut que tornar a denunciar que fa 6 mesos, i pot fer-ne quasi 10, que la flamant nova directora de la radiotelevisió, que és tan xapiguai i tan estupenda i tan nova, no passa per les Corts, no passa per a contestar les meves preguntes, no passa per a dir-me què passa en el fons de documentació de la radiotelevisió, no passa per a dir-me com va pagar als treballadors als que no ha acomiadat en l'ERO. No contesten, ens menyspreen els treballadors i menyspreen aquells a qui representem, a tots els valencians, no només els treballadors de la televisió. Aquest és l'entrebanc, però jo crec que és un entrebanc que haguem de superar i que superarem, segur.
Doncs la veritat és que jo la vaig obrir prontíssim, perquè vaig arribar molt pront al treball i me la vaig trobar de seguida. I, bueno, et juro que pensava que era una carta a mi per ser presidenta del comitè d'empresa. Així d'entrada dic, ui, la direcció general. Però, clar, quan vaig començar a llegir me'n vaig adonar que era una carta a mi com a treballadora i aleshores vaig preguntar i tot el món va obrir el correu i també havia rebut la mateixa carta que jo. I la veritat és que va ser com una sorpresa. Primer que t'escriu una directora general com a treballadora, cosa que no és massa habitual en aquesta empresa ni en ninguna altra. I després la veritat és el que diu, no? És, esta dona està com pedalejant cap a una, per una carrera i tu estàs dient-li, escolta, pare, perquè és que resulta que vostè, aquesta carrera no té ningú sentit, això està pendent dels tribunals, frene, anem a veure què diu la justícia i després continue, perquè tots els passos que vostè van donant cap avant van a costar-li diners a Ràdio Televisió Valenciana, van a costar-li diners a aquesta empresa, van a comportar més diners en costos laborals, en costos a les productores, en pagament. I aquesta dona continua com si en aquesta empresa no passara res, com si no estigueren pendents dels tribunals. Per tant, la veritat és que a mi me va aparèixer una carta molt sorprenent, com molt fora de la realitat i després, francament, improcedent. Ho dic com ho vaig sentir. No hi ha cap necessitat, ella és evident que coneix quina és la situació, nosaltres també, cadascú està defensant la seva posició en el seu costat del ring. Bueno, pues queda't ahí callada i espera que es pronunciï la justícia i defensa el que has de defensar i punto. Però no cal que d'alguna manera insultes als treballadors amb aquest tipus de carta. A mi va semblar pues, que era molt improcedent. Per últim, a qui li recomanem el llibre A Deure RTVB mentre escrivim Hola de nou RTVB? Home, n'hi ha moltes persones per a recomanar-los. Podem començar per Rosa Vidal, continuar per el senyor Siscar, que també està molt interessat en Ràdio Televisió Valenciana, li agrada molt, tots els divendres parla de la nostra empresa en la roda de premsa del Consell, li recomanem per tant que per a que parli en coneixement de causa se llisca el llibre. El president de la Generalitat també és una persona que podria llegir-se el llibre. Els membres del Consell d'Administració, a proposta del Partit Popular, tant l'actual com l'anterior, en Ràdio Televisió Valenciana i moltes altres persones. Jo crec que així descobriran que en aquesta empresa pues, han passat moltes coses, per exemple, que hi ha 5 persones imputades per diversos delictes d'extrema gravetat, relacionades amb saqueig de les arques públiques, relacionades amb delictes contra la llibertat sexual, que sàpien el dolor que s'ha causat a cadascun dels 1.000 treballadors que s'han anat al carrer i als 700 treballadors que ens han quedat, que s'han quedat dins, que ens hem quedat dins i que tots els dies veiem com l'empresa està buida, com no n'hi ha companys, com les cadires estan buides, com ens falta el suport dels companys, com ens falten també mitjans de treball, falten treballadors, no es pot traure coses de documentació, no es poden muntar vídeos, no es poden arreglar sons que no s'escolten bé, no pots anar a vestuari perquè no t'atén ningú, i totes aquestes coses són coses que passen dia a dia en Ràdio Televisió Valenciana, i per tant pues, és una situació insostenible la que s'està vivint en aquests moments en l'empresa. Jo crec que la direcció de la casa hauria de frenar, parar això, i intentar començar des del principi, però crec que aquesta situació només es produirà quan parli la justícia.